12 de novembre 2025, dimecres. Muy bien.
Estàs tu soles? No, està tirant dalt, de dalt per baix. Està tirant coses d'ahir dalt, de la torre. Està tirant d'ahir per baix. I que està difícil lo de dalt o què? No, què hi ha ahí? Toca tirar-ho per aquí. Això que són hamaques d'aixes de la playa, de més anys que tenen. Se asomame. Ei, Què passa? què tal? Com va el treball? Limpiant. Vinga, llegir, Sí? Està clavat aquí el maní que m'ho has dit i hasta no m'han tocat molt bé. Vale. Ja, pues, lo que vaya tiempo, ya... I què veu? Està fàcil o està difícil la cosa de tirar? Está bien, está fácil. Para tirar está bien. Para, pero ya he limpiado todo, ya te He pones limpiado ya, está tirado. Ho tirem en la sentada. Para que hay que sacar primero toda la roña. Ah, Si no, lo mejor que está estriando. Así no, así no ya lo tires y esto limpio. Pero Va. no dices, el armario ese es para llevárselo a alguno. pues... Que l'han deixat ahir, diu, si ve, s'ho preguntem, si no l'ha tirado. Ah,